Divendres 25 de setembre els donem la benvinguda a l'Ebre Notícies. A partir d'estos moments els convidem a seguir-nos en el repàs a l'actualitat de casa nostra, que un dia més ve marcada per la preocupant evolució de la pandèmia del coronavirus. Tot seguit, ja els presentem els principals arguments informatius de la jornada en format de titulars. Els treballadors que han donat positiu en el brot de coronavirus de la planta de Padesa a Roquetes ascendeix ja a 112. Demà dissabte es farà el cribratge massiu a prop de 600 treballadors al CAP de Roquetes. Per altra banda, s'ha confirmat un grup de segon de batxillerat de l'Institut d'Espuig de Dertosa per un positiu de Covid-19. La Plataforma en Defensa de la Terra Alta i l'Ateneu Popular La Pastora rebutgen el projecte eòlic Tramuntana 3, que s'ha d'instal·lar a Corbera d'Ebre. Una de les seues principals al·legacions és que afecta espais de la Batalla de l'Ebre, on encara hi ha gran quantitat de restes humanes. El ple del Consell Comarcal del Baix Ebre ha aprovat avui per unanimitat el quart pla de polítiques de dones, que serà vigent durant el període 2021-2024. En el ple d'avui ha pres possessió com a conseller comarcal pel PSC Ramon Martínez, en substitució d'Enric Roig. Les escoles agràries de Catalunya engeguen un nou curs en què arriben els 10.000 alumnes inscrits. A les Terres de l'Ebre, l'escola de Gandesa ofereix el cicle formatiu de grau mitjà d'elaboració d'olis d'oliva i vins. Pràcticament tots els alumnes troben feina a l'entorn de la comarca. El retaule de Santa Anna torna a ocupar la seva capella a la catedral de Tortosa després d'un complex i laboriós procés de restauració i muntatge. És un dels conjunts religiosos més grans del país que ha calgut desmuntar per restaurar-lo. El brot de Covid-19, originat a l'empresa Padesa de Roquetes, ja supera aquest divendres el centenar de contagiats entre els treballadors i familiars, concretament 112. Els 43 casos confirmats per PCR, que va donar a conèixer dijous el Departament de Salut de la Generalitat, s'ha afegit ara 57 treballadors més i 12 familiars. Per altra banda, s'ha confirmat un grup de segon de batxillerat de l'Institut d'Espuig de Tortosa, un cop s'ha confirmat que un dels alumnes ha donat positiu. El brot detectat a l'empresa Padesa ja puja a 112 positius per Covid-19. D'aquests, 53 els va detectar el cribatge que va realitzar la mateixa empresa a una de les sales de l'escorxador després de detectar el degoteig de casos positius que s'estan registrant des de fa uns dies entre treballadors d'aquesta planta. 43 els va confirmar Salut el dijous i el brot ha afectat a 12 familiars. Salut aquest cap de setmana farà un cribatge massiu de PCR a uns 600 treballadors dels 722 que té l'empresa. El dissabte començaran les proves al CAP de Roquetes. Aquesta actualització cal sumar que Salut ha confinat un grup de segon de batxillerat de l'Institut d'Espuig de Tortosa, un cop s'ha confirmat que un dels alumnes ha donat positiu en una prova PCR que li ha estat feta. Els alumnes i professors que han estat en contacte amb aquest positiu hauran d'estar confinats en els seus respectius domicilis fins al 5 d'octubre. Durant els dies lectius es continuaran impartint les classes via telemàtica i a les pròximes hores se'ls hi faran les proves PCR. El de l'Institut d'Espuig, el 5è grup escolar que es confina al municipi de Tortosa des de que es va iniciar el nou curs. Seguirem, evidentment, l'evolució de tot el que fa referència a aquest brot que s'ha detectat a Padesa. Ara anem a repassar les dades de la pandèmia a les nostres terres durant les darreres 24 hores. Aquí ho veuran a la pantalla. A la nostra regió sanitària s'han comptabilitzat 24 positius confirmats per prova PCR en les últimes 24 hores, segons les dades facilitades pel Departament de Salut. Els casos confirmats, com podem veure, els casos confirmats acumulats són 1.356, dels quals 1.167 ho han estat a través de proves PCR. El risc de rebrot puja 27 punts respecte a ahir i aquest divendres se situa en el 194,13. La velocitat de propagació se situa en 2,15. El total de defuncions no ha variat i es manté en 65 punts
des que es va iniciar la pandèmia. Actualment hi ha 4 persones contagiades, ingressades, i una està a la unitat de cures intensives. La Plataforma en Defensa de la Terra Alta i l'Ateneu Popular La Pastora s'oposen a la construcció del projecte eòlic Tramuntana 3. Entre els motius que aleguen hi ha els de protecció de la fauna i la flora o també conservació del paisatge. Però, a més, aquestes entitats destaquen la incidència que tindria este parc sobre diversos espais de la Batalla de l'Ebre. La Plataforma en Defensa de la Terra Alta i l'Ateneu Popular La Pastora han presentat un informe desfavorable al Departament de Territori i Sostenibilitat en referència al Parc Eòlic Tramuntana 3, projectat a Corbera d'Ebre. A més de presentar arguments de protecció de la fauna i la flora i de preservació del paisatge, les entitats alerten de l'impacte que tindria aquest parc sobre diversos espais de la Batalla de l'Ebre. Aquí va passar fets de molta rellevància, combats molt durs, està tot fortificat de trinxeres i hi ha moltes restes encara per recollir i per identificar, que hi ha molts familiars que les busquen, i aquí el que es pretén fer és una destrossa que ja borrarà per sempre els vestigis de la Batalla de l'Ebre. En lloc de ser una zona que hauria d'estar preservada i museïtzada, ens trobem que està sent el principal emplaçament per als empreses d'energia eòlica. Aquest projecte eòlic també ha indignat el veí de Corbera d'Ebre, Josep Maria Álvarez, que fa anys es dedica a recuperar la memòria d'aquests indrets i a dignificar-los amb cartells amb la seva pròpia lletra. Una vegada més, acabat de la primera embestida que fa 10 anys va tindre, pues estan tornant a promoure en un lloc que està ple de morts, sense respectar que siguin fills de mare, estan tornant al mateix, a embrutar el patrimoni històric d'uns llocs que s'haurien de conservar. Els 9 aerogeneradors projectats implicarien una intervenció sobre les fortificacions de les Cotes, Punta del Cucut, La Pila, Les Melers, Coll de l'Anís i Coll de Coso. Diverses entitats de memòria del territori han denunciat que en projectes eòlics similars no s'han respectat les restes humanes trobades. Van fer el que van voler amb les restes humanes, que no van tindre cap tipus de respecte, que hi havia camions que anaven plens de restes humanes a l'abocador i això no ho podem permetre. Per tant, aquí hi ha dues vessants. La primera, la tècnica, és una realitat que a les cartes arqueològiques avui en dia no hi ha marcades les fosses comuns de la guerra i tampoc no hi ha marcades les restes que hi ha en superfície. Per tant, les empreses poden actuar amb total impunitat. I la segona, requerim a nivell institucional, requerim a l'administració local, supramunicipal i també al govern de la Generalitat que en prou, no? Que lluitin per defensar el territori. La Plataforma en Defensa de la Terra Alta i l'Ateneu Popular La Pastora també estan treballant per presentar al·legacions als projectes Tramuntana 4 i Tramuntana 5, que es construirien a Gandesa i a Corbera. El Consell Comarcal del Baix Ebre ha aprovat avui en el seu primer ple presencial el quart pla de polítiques de dones que serà vigent del 2021 al 2024. El document està consensuat amb les entitats, el Consell Consultiu de Dones de la comarca, ajuntaments i tècnics per tal de donar continuïtat a la feina del Consell amb l'objectiu de recollir les diferents sensibilitats. En el ple d'este divendres també s'han aprovat altres punts destacats. En el primer ple presencial del Consell Comarcal del Baix Ebre des de l'inici de la pandèmia s'ha aprovat per unanimitat el quart pla de polítiques de dones que serà vigent durant el període 2021-2024. El que pretén aquest document és transformar en clau de gènere pues, tota una sèrie d'actituds de la nostra societat, sobretot incidint en projectes que faciliten avançar cap a una veritable igualtat. S'ha redactat tenint en compte les sensibilitats que ens han mostrat els diferents ajuntaments, a la vegada també comptant amb la complicitat i la col·laboració del Consell Consultiu de la Dona i, per suposat, amb la feina que molt ben feta pels tècnics de la casa. El ple comarcal també ha aprovat el conveni amb Repsol d'una aportació de 20.000 euros pel servei de transport adaptat, les bases reguladores del Premi Comarcal d'Emprenedoria, l'aprovació d'una modificació de crèdit de 221.000 euros i la remodelació de l'estació depuradora d'aigües residuals de Tivenys, entre altres. Per la seva part, Junts per Catalunya ha proposat un front comú per ajudar els centres educatius de la comarca per demanar al Departament d'Educació més professorat, EPIs i plans de reobertura coordinats. El Consell s'insta al Departament a que se doti 1. Els centres amb més professorat, amb més EPIs, que
s'ajudi que hi hagi més personal de neteja i de desinfecció en protocols adaptats, si convé que es doti als ajuntaments de més recursos per poder ampliar les plantilles de neteja, que el que són els col·legis, tot el que és aquest manteniment, el sufraga el que és l'Ajuntament. A més, en la sessió plenària ha pres possessió de l'acta de conseller comarcal el socialista roqueteng Ramon Martínez, en substitució del tortosí Enric Roig. Més qüestions. Ports de la Generalitat ha efectuat obres als ports més perjudicats pel temporal Glòria a les dues puntes del país, a la Costa Brava i a les Terres de l'Ebre, que foren els punts amb més afectació. Precisament, Ports ha destinat més del 60% del pressupost total a les Terres de l'Ebre, amb especial atenció als de l'Ametlla de Mar i als de l'Ampolla, que van tenir afectacions molt greus. Fins a 8 milions d'euros està invertint Ports de la Generalitat a les Terres de l'Ebre, territori que, juntament amb la Costa Brava, va recaure més fortament el temporal Glòria del passat gener. El port de l'Ametlla de Mar és un dels que més afectació va rebre i ara s'inverteixen 3,9 milions d'euros. No només estem ara al port allò que va fer el mal al temporal Glòria, sinó que és un port que l'estem preparant ja pel canvi climàtic. I amb això vull dir que els pescadors, més enllà de les incomoditats que han pogut sofrir mentre han fet aquesta obra, sobretot el que tindran que ja veuran com a la Candelera, quan això estigui acabat, tindrem un port més segur. I la solució que definitivament hem adoptat és la d'incorporar unes 40.000 tones de pedres de més de 6 tonelades cadascuna i, a més, col·locarem doncs, un botaones, que és un element que doncs, el que fa és una mica expulsar les zones quan arriben i xoquen contra el temporal. El port de l'Ampolla és el que va patir més danys estructurals, havent-se pogut trencar el moll en dos si el temporal hagués durat un dia més. Per això es va actuar ràpidament d'emergència amb 3,7 milions d'euros. Ficar, entre altres coses, 65.000 tonelades de pedra, que si ens arriba un altre gran temporal, que els pescadors puguin dormir tranquil·lament i que sàpiguen que les seves barques estan atracades amb els mínims perjudicis que els pugui produir qualsevol temporal. El port de l'Ampolla és el port on l'alçada de l'Espatger, que és el muret que va al llarg de tot el dic, és la més petita o la més baixa de tota Catalunya. Llavors, la solució adoptada, avançar aquesta quantitat de pedra, portant molta quantitat de pedra, i per una altra banda, fer un botaones també per evitar que que quan arribi la ona salti tan fàcilment i d'aquesta manera retorni una mica cap al mar. En total, Ports de la Generalitat està destinant 13 milions d'euros a l'execució d'obres d'emergència per reparar els danys estructurals ocasionats pel temporal Glòria a 9 ports catalans, el 60% del qual és per als ports ebrencs. També destacarem a continuació que el curs escolar ha començat a les escoles agràries. De les 14 existents a tot Catalunya, dos es troben a les Terres de l'Ebre, a Amposta i a Gandesa, a prop de centres de producció. Ens hem apropat a un d'estos centres, l'Escola Agrària de Gandesa, que compta amb més de 60 cellers a prop i instal·lacions ben equipades, clau de l'èxit per a l'alumnat. L'Escola Agrària de Gandesa també ha obert les portes de les seues aules este setembre. El centre ofereix el cicle formatiu de grau mitjà d'elaboració d'olis, d'oliva i vins, amb dos cursos acadèmics i una trentena d'alumnes, una quinzena a cada curs, el màxim que permeten les instal·lacions. La totalitat d'alumnes que acaben els estudis a l'Escola Agrària troben feina a l'entorn. D'estos 30, molts tenen feina a casa. Ja. Tenen celler, ho tenen molt i propi, i se queden a treballar a casa. Clar, la gent que surt al mercat cada any, doncs són 5 o 6. Sí, persones preparades. Clar, els cellers agafen i els molins agafen i els alumnes en pràctiques, si poden o els agrada ja no els solten, vull dir que podem dir que tenim el 100% d'ocupació laboral un cop han acabat el cicle. Com en tota formació professional, una part de les hores acadèmiques es realitzen de forma pràctica. En el cas de l'Escola Agrària de Gandesa, disposen d'una finca, a més de totes les instal·lacions que els permeten ensenyar el 100% de la matèria, a més de les pràctiques a empreses. Que l'alumne surti i que ja sàpiga que li diguen: ostres, mira, fes-me aquesta densitat, fes-me això, que no es quedi parat i dius: no sé què és una densitat, no sé què és un refractòmetre, no sé què és un... Val? I aquest és l'objectiu una mica nostre. Tradició familiar, ja que jo m'he dedicat a altres coses, vaig estudiar dret i comerç internacional. Les mesures sanitàries també han arribat a les escoles agràries, adaptant-se com la resta de centres educatius. Pel que fa al curs passat, però, l'alumnat de segon es va quedar a mitges amb el projecte pràctic. El cicle formatiu no se centra només en l'elaboració d'olis d'oliva i vins. També s'ensenya a fer licors i vins especials. A més, enguany estrenarà la cerveseria, que està a punt d'acabar la seva construcció. Obrim la pàgina municipal. L'Ajuntament de Deltebre ha fet balanç dels ajuts als tributs locals
que es posen a disposició any rere any per ajudar les famílies que més ho necessiten. En aquest sentit, han estat 95 les famílies que s'han beneficiat d'uns ajuts que han ascendit a un total de 18.000 euros. 95 famílies de Deltebre s'han beneficiat dels ajuts als tributs locals de l'Ajuntament de Deltebre. En total, el consistori ha destinat gairebé 18.000 euros per ajudar a pagar l'IBI, la taxa d'escombraries, la taxa d'impost de circulació i la de conservació del cementeri. El nostre govern és un govern que està al costat de les persones, ajuda a les persones. Per això, la nostra feina, el nostre dia a dia és esta, ajudar a les persones i ajudar a que el seu dia a dia sigui més fàcil. La regidora de Serveis a les Persones i Protocol, Lluïsa Ventura, també recorda la ciutadania que hi ha diferents convocatòries d'ajuts durant tot l'any. A part d'aquests ajuts, l'Ajuntament de Deltebre i nosaltres com a govern municipal posem a disposició de la ciutadania uns altres tipus d'ajuts, com els ajuts d'urgències socials, els ajuts de l'Eurodelta, la nova moneda del Delta, i també ajuts a les activitats extraescolars certificades, a l'entrada al centre esportiu del Delta i a diferents taxes del nostre Ajuntament. Durant l'any 2019, l'Ajuntament de Deltebre va atorgar més de 180 ajuts socials a les famílies que més ho necessitaven del municipi. El servei de recollida d'escombraries porta a porta permet a l'Ajuntament de Paüls incrementar un 50% la recollida selectiva. El servei de recollida porta a porta es du a terme 3 dies a la setmana i cadascun es fa una recollida d'un tipus de fracció. Així, els dilluns es recull la fracció orgànica, envasos i plàstics, i la fracció resta. Els dimecres és el torn de la fracció orgànica, paper i cartró i vidre. I finalment els divendres té lloc la recollida de fracció orgànica, envasos i plàstics i també la de fracció resta. Paüls incrementa en un 51,34% la recollida selectiva gràcies al servei de recollida d'escombraries porta a porta. Després de posar en marxa aquest servei, l'Ajuntament de Paüls ha notificat una millora pel que fa al reciclatge del municipi. Concretament, s'ha incrementat més d'un 100% el volum de plàstics i envasos, mentre que la fracció orgànica ha pujat un 48%, el cartró i el paper un 36% i el vidre un 11%. Pel que fa a la fracció resta, ha baixat un 43% respecte al mateix període de l'any anterior. I per tant creiem que aquest any ens situarem entre els millors municipis del territori en el percentatge de selectiva. No és per ser els millors, sinó és per fer bé la faena, que és el que busquem. Vull dir, quan vam posar en marxa aquest nou servei, el que volíem és augmentar el percentatge per tot el que significa, per tema del canvi climàtic. El servei de recollida es porta a terme 3 dies a la setmana i cadascun es fa la recollida d'un tipus de fracció. Este servei que prestem, perquè evidentment en cap d'un any de posada en marxa vas detectant que hi ha coses que es poden anar perfeccionant, com aquella gent que no recicla el dia que toca les coses, o aquella gent que d'on més fa resta, que no li recollim. Vull dir, nosaltres vam posar en marxa este servei perquè la gent separés les coses i posés cada cosa al departament que toca, no per a fer una bossa única i tirar-ho tota la resta. L'anàlisi de les dades de reciclatge ha estat realitzada de forma conjunta per l'Ajuntament de Paüls i el Consorci de Polítiques Ambientals de les Terres de l'Ebre. Que què és això que hi ha aquí? Esclar, mai no t'hi havies fixat. Deu ser per aquesta gent que tapa els nens i abaixa la calefacció. O que li encanta heretar roba. Que sempre espera que el rentaplats estigui ple per posar-lo en marxa. Gent que disposa de quilòmetres d'autonomia omplint el dipòsit per gairebé la meitat de preu. Tu no ets pas així, oi? O sí? Ets de Repsol Autogàs més del que et penses. Avui a la secció de xarxes destaquem una piulada del subdelegat del Govern a Tarragona, Joan Sabater, sobre el repartiment de 46.000 mascaretes entre les entitats socials del territori. També parlarem de dos piulades de l'Ajuntament de Tortosa i una del responsable de l'arròs d'Unió de Pagesos, Dani Forcadell. El pont de l'estat de Tortosa s'il·luminarà de verd este divendres a la nit per celebrar el Dia Mundial del Farmacèutic. L'alcaldessa Meritxell Roger ha remarcat via Twitter que cal reivindicar més que mai la importància que tenen les farmàcies, agrair el gran esforç que fan en una situació tan complicada com l'actual. D'altra banda, la varietat d'arròs bomba ja és gairebé tota segada al Delta de l'Ebre. Ha piulat avui l'exregidor Ampostí i pagès Dani Forcadell. És una varietat escassa en percentatge, però molt preuada. L'Omas de Font porta gairebé un segle veient esta evolució
producció varietal al Delta, remarca. I el sector del turisme de Tortosa participa des d'avui durant tot el cap de setmana a les activitats programades a la ciutat amb motiu del Dia Mundial del Turisme. D'altra banda, la subdelegació del govern a Tarragona ha començat este divendres a repartir més mascaretes entre les entitats socials de les Terres de l'Ebre i Camp de Tarragona, com explica este tuit el subdelegat Joan Sabater, qui agraeix la feina que fan especialment en estos moments tan difícils de pandèmia. Després d'un any i mig de treballs, fa unes setmanes va finalitzar la restauració del primer retaule de grans dimensions que passa aquest procés a Catalunya. Es tracta del retaule de Santa Anna, ubicat a la catedral de Tortosa. Nosaltres ens hem volgut apropar per conèixer el procés, les dificultats i les curiositats que s'han conegut després d'esta restauració. Va estar a punt del col·lapse, però ja torna a lluir a la catedral de Tortosa. Fa dos anys el retaule de Santa Anna es va haver de desmuntar per millorar-ne l'estructura i netejar-lo després de 300 anys de la seva construcció. Els treballs van destapar que l'estructura es recolzava sobre una gran calaixera de fusta del segle XVI, que havia servit per guardar elements litúrgics a l'antiga sagristia de la catedral. Per entendre què suposa la restauració de tot aquest retaule, hem d'entrar dins per veure l'estructura que s'ha creat expressament i tenim per parlar-ne al seu restaurador, el Boravit. Boravit, passa per aquí davall, explica'ns per què s'ha creat aquesta estructura? Bé, aquesta estructura està feta a mida i està feta in situ i es va crear perquè en el seu moment, quan es va desmuntar, hi havia un moble que es va haver de retirar per la seva importància i recuperar-lo com a valor. Llavors, com no teníem cap element que pogués suportar tot el retaule, es va haver de fer tota aquesta nova estructura amb perfileria d'alumini. L'obra ha estat particularment destacada perquè ha estat la primera de Catalunya d'aquestes dimensions que s'ha desmuntat i el gran repte no era només desencaixar-lo i transportar-lo, sinó tornar-lo a muntar corregint la deformació que patia abans de la restauració. La dificultat ha vingut donada per les dimensions d'aquest retaule, perquè estem parlant d'un retaule que en total fa gairebé 9 metres d'alçada per 7 d'amplada. Per tant, tots els elements que composen aquest retaule són de grans dimensions. De fet, cada columna pesava uns 150 quilos. Aquest símbol que estem observant ens indica que som a la capella de Sant Miquel a la catedral de Tortosa. Tot el contrari, el retaule que fa poc s'ha restaurat, el de Santa Anna, el que ens indica que aquesta peça en el temps ha estat reciclada. És un retaule que, arran de la Guerra Civil, va desaparèixer la imatge central, perquè aquest retaule originalment no estava dedicat a Santa Anna. Estem a la capella de Sant Miquel. Si mirem cap amunt, hi ha la clau de volta que representa Sant Miquel. Per tant, el titular d'aquest retaule devia ser Sant Miquel. De fet, només es conserva d'aquesta imatge una ala, que la tenim guardada, i després de la Guerra Civil es va canviar l'advocació d'aquest retaule pel retaule de Santa Anna. El retaule de Santa Anna, que data del 1730, no s'havia restaurat mai. El Centre de Restauració de Béns Mobles de Catalunya, ubicat a Vall d'Oreig, ha estat l'encarregat de restaurar-lo. Arròs Montsià patrocina aquest espai. Avui hem notat una important baixada de les temperatures i ratxes fortes de mestral. Una situació climàtica que sembla que tendirà a normalitzar-se de cara a les properes hores. Ens ho expliquen ara des del Servei Meteorològic de Catalunya. Aquest divendres ha arribat un canvi de temps que ens ha portat vent, sobretot, i alguns núvols de vent. Si mirem en l'evolució del satèl·lit Meteosat, podem veure com ja s'ha anat format aquests matins, sobretot a sota vent dels ports, i ha arribat a bufar amb cops que han arribat a superar els 95 km per hora al Perelló o fins i tot els 72 km per hora a Vinebre. Aquesta tarda esperem que encara el vent bufi reforçat i dissabte encara tindrem una jornada amb vent que bufarà amb força, però amb tot no esperem que bufi amb tanta força com la del divendres. En aquest sentit, encara tindrem activat l'avís i la temperatura a primeres hores del dia de dissabte esperem que pugi lleugerament. A la tarda es podrien tornar a formar aquests intervals de núvols, sobretot mitjans i alts, fruit d'aquest vent, aquesta circulació de nord-oest, i la temperatura esperem que sigui
sigui semblant o fins i tot una miqueta més alta al centre de la jornada. Com dèiem, s'ha activat aquí aquest avís per vent, el dissabte encara estarà activat, ja està activat el divendres, esperem que encara es mantingui al llarg del dissabte, ja que podríem arribar a superar els 90 km per hora o fins i tot arribar a fregar els 110 km per hora, sobretot a cotes elevades. De cara al cap de setmana, esperem, com dèiem, aquest dissabte encara marcat pel vent, el diumenge sembla que ja afluixarà una mica, sembla que ara de cara a dilluns i a dimarts tindrem un parèntesis de més estabilitat i d'augment. Això és tot des del Servei Meteorològic de Catalunya. Arribem al final de l'Ebre Notícies d'avui. Ara pren el relleu la informació esportiva amb Andreu Miralles i tot l'esport. Abans d'acomiadar-nos, també els aconsellem que no es perdin el programa de debat El Mirador, conduït per Josep Maria Arasa, i que avui posarà damunt de la taula la divisió interna en l'espai postconvergent a les nostres terres. Res més de part nostra. Moltes gràcies per la seva atenció i fins dilluns.